todos los juguetes que tenían, todos los muebles adaptados, incluso las puertas, las barandas de las escaleras, todo está preparado, pensadísimo en los niños. L'any passat ja vaig portar la meva filla gran, que té 3 anys, va començar el primer any de guarderia aquí quan la van obrir. Vam tenir la sort que ens la van agafar i també teníem l'experiència d'una altra guarderia i en comparació aquesta és moltíssim millor.